Anna Font troba que és com una aposta per algo diferent. Per tant, jo crec que això cal valorar-ho. Crida molt l'atenció per el color, perquè aquest rosa de la coberta és espectacular, però és que el rosa es combina amb el negre i al final el que fa Anna és jugar molt amb el color i fer una cosa que s'ha de fer en l'àlbum, que és utilitzar el color per a contar-nos una cosa, no? O com un element narrador. Aleshores, per exemple, jo havia preparat algunes dobles pàgines com en el que veiem la tinta negra ixa i el que us explique de com al final és un àlbum supercinematogràfic perquè és veritat que prescindís molt de l'escenografia o prescindís molt dels detalls, sempre estan com els personatges, com els protagonistes de l'escena, però després en escenes com aquestes, el negre, la foscor, endinsar-nos cap al misteri, cap al lloc o no hem d'anar, però estem desafiant el que ha dit la mare, no? Juga molt amb això i trobo que el color reforça la idea. Anna Font, és veritat que contrasta. A mi em resulta supercuriós el contrast entre el text de Blai, que és el que parlàvem, que té una inspiració clàssica o tradicional, i després amb la il·lustració d'Anna, que és superpotent, amb aquestes tintes planes i com supercontemporània, no? Però com al final els dos llenguatges aconsegueixen quadrar, almenys a mi m'ho pareix superbé, no? Si ens fixem, a mi em recorda també un poc a les il·lustracions dels anys 60, no? Té una certa essència vintage en aquestes figures com de traços molt senzills, molt esquemàtiques, que no es para molt en els detalls, no? o a representar-les perfectament, sinó que esbossa al final com els trets de la cara i amb això és sorprenent que aconseguís un efecte expressiu superfort. I a més és com molt ingènua, no? No busca tant reproduir una realitat exacta, sinó que busca construir ella el seu propi univers o l'univers del conte.